continuació té la paraula l'il·lustre senyor Joan Laporta. Moltes gràcies, molt honorable presidenta. Il·lustres diputats, diputades, una salutació als representants de les associacions de protecció de l'habitatge, a regidors d'habitatge aquí presents a la tribuna i a professionals del sector. Bé dir que amb la meva condició de diputat no adscrit incorporat al grup mixt estic a favor de la dació en pagament del deute hipotecari, especialment i només en el cas que el bé hipotecat sigui la vivenda familiar, la vivenda habitual. Entenc que la qüestió de la bona fe, que es fa referència a les 3 proposicions de llei, hi participo d'aquest criteri i que, per tant, amb el lliurament de l'habitatge, el lliurament de les claus a l'entitat financera, entenc que s'ha de donar per acabat el deute, s'ha de donar per extingit el deute. Penso que és una qüestió de justícia, atès la situació de dificultat econòmica que estan passant els catalans i les catalanes com a conseqüència d'aquesta crisi econòmica que patim i que el motiu per la qual patim aquesta crisi, com tots saben vostès, és l'esclat de la bombolla, l'anomenada bombolla financera i immobiliària. A més, a la proposta que fa referència a considerar abusives les clàusules de sòl i sostre, especialment referent a considerar abusives les clàusules que s'incorporen als préstecs hipotecaris que fixen un límit a la variació a la baixa dels tipus d'interès variables, també estic a favor. Penso que està ben proposat i participo també d'aquest criteri. I el que sí que no ho acabo de trobar bé pel fet que suposa una sobreregulació és referent, diputat, al que fa referència als ingressos inembargables. Penso que les qüestions referents al salari mínim interprofessional ja estan regulades i ja és inembargable. I tampoc considero que sigui apropiat l'incorporar-ho en una llei és el fet de les alternatives a continuar gaudint de l'ús de l'habitatge. Penso que està ben trobat, però penso que podria vulnerar el principi d'autonomia de voluntat de les parts intervinents en un contracte i, de fet, ja és objecte de negociació en molts casos a la praxis. Per altra banda, penso que qui no pot pagar la hipoteca difícilment podrà pagar un lloguer. Al reconvertir-ho en usdefruit se'n fa molt complicat el fet de regular-ho en una llei i penso que ha de ser objecte, repeteixo, de la voluntat de les parts i després fer un pla de pagaments a mida del deutor també penso que podria vulnerar el principi d'autonomia de la voluntat de les parts. Per tant, senyores i senyors diputats, com a diputat no adscrit incorporat al grup mixt, votaré a favor de les proposicions de llei que incorporen la dació de pagament del deute hipotecari i també el que fa referència a considerar abusives les clàusules de sòl i sostre referents a la limitació de les variacions a la baixa dels tipus d'interès variables. Per tant, moltes gràcies.